E ningú fins a Miramar perquè celebra l'onzena edició de la Fira Gastronòmica de Sant Andreu i hem volgut conèixer de primera mà totes les activitats i sorpreses que s'han preparat per enguany. Els carrers de Miramar es transformaren durant el passat cap de setmana en un autèntic poblat medieval per acollir l'onzena Fira Gastronòmica de Sant Andreu, una fira ja totalment consolidada i que compta amb una àmplia programació d'activitats per a tots els públics. Enguany destacaren com a novetats les visites teatralitzades que van tindre lloc dissabte de matí. Unes 100 persones van gaudir d'aquestes divertides visites protagonitzades per Sant Andreu i un antic veí de Miramar, Capellino, que va poder viure durant 700 anys gràcies a la intervenció del sant. No em trobo molt bé, saps? Ah, doncs bé, fins la nit. Vale, pues. Vamos. A ver. Adeu. Pues vegem esta nit. Vale. Vale, pedete una pastilleta. Sí, a quan arribi a casa. Ai, mare. Esta dona. Saps què? Que bona bossa de polpa és el que menjaria jo ara. I va mullar, eh? Oh, que bo. Esta dona. Esta dona, pobra mare. Com ho tindrà? Ah, vila, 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 vila. Sí, sí. Sí, és que és de fora. Els dos van contar als presents la història del municipi des que era una aldea ara fins a l'expulsió dels moriscos o la repoblació per part dels mallorquins i genovesos a la fundació de l'actual parròquia. Una iniciativa que va agradar a grans i menuts. Pinta tan estranya. Van dir que sí, Miramarinum, tenim una plaça on hi ha bons golfassos i guises. Este foraster, que ara ve a furtar-nos els peixos, A veure, on l'envia. Què està dient? Res. Mira, molt fàcil. Agarra la senda aquella i continua recte, fins que trobi un pont amb esquerre. Pues no, a la dreta. Després a la dreta es bifurquen dos. No agafi ni el de l'esquerra ni el de la dreta. Vostè per mig. Hi haurà una tanca, bota la tanca, passa el poble i al final de tot estarà. Aleshores, agarra-te camí, recte, a l'esquerra tinc un pont, no l'agarre, agarra camí a la dreta, dreta i se'n dos, a l'esquerra, a la dreta, no l'agarre, bota la tanca, passa el poble i ahí estic. Sí. Sí, això és, exacte. Ale, amb bona voluntat, problemes cap. El Júpiter és clar, tu. I ho ha dit tot per enviar-lo ja, Rafael Cofego. Ho ha dit tot paraula per paraula. La mare que va de memòria, tu. Què m'ha aparegut? Este Capellino. M'has enviat a la mar o no m'has enviat a la mar? A la mar. A la mar de la muntanya. Està fent mal sinvergüenza. T'enviat a un lloc, però no. Sí. El que anem a fer, sabeu què és? Anem a seguir-lo, perquè este tio no fio de res. I l'heu vist el que ha fet a la dona, no? Sí. De Capellino. No n'hi ha una fàbrica de bandera, el far de la fàbrica, no. El va anar al molí i es diu el far del molí. És que no me l'haurà pensat molt en mirar. Què? Ja esteu aquí? D'on veniu? D'on em vas dir tu, concretament? Ah, ja me'n recorde, clar. Sí. Molt enfacòlic, sí, no em senta molt bé. Ah, mi. Vols que el diga un altre lloc ahir a la mar on hi ha un munt de peixos d'estos? No, home, no, gràcies. Hem vingut a dir-te adeu perquè ens anem de la contornar. Ah, pues ara, adeu, bon camí. Adeu. Però és mentida que no m'hagis reconegut, Capellino. Pues tu i Minerva sou cristians. Sí, i què? Ai, este que té la glòria de contemplar és Andreu, Sant Andreu. Ah, Sant Andreu. Ja. Saps què? Que mira, que com us has caigut bé, i has ve a pur teatre sota el sàrmol, la destral, vaig a donar-te els dons que cregues oportuns. Tot el que jo vull? No, tot no. No te'n passes. Pues va, vaig a dir-li a Minerva i així que ho sàpiga. Va, espavila, antes de que m'arrepentisca, Capellino. Val. Pues vull
Vull 5 coses. 5 coses vull. No siguen aprofitos, sí, eh? 5 coses, 5 coses. A veure, primera, la primera cosa que vull. Perquè això d'una... Ja està, ja sé el que vull. Què vull? Vull un sac en un cor de llet. I que tot el que jo posi dins del sac no pugui eixir si jo no vull. D'acord, quita el sac. El saco. Dóna-li el sac. Conseller, ja tens el sac, capellino. Gràcies. Mira, que te'n queden 4. Gràcies. 4, espera, espera. A veure, vull també... Vull... No, això no, això no. Vull... Ja està. Vull un martell. Un martell, sí. Però que ningú me'l puga furtar. D'acord. Martell, quita el martell. No hi ha un martell a capellino. Mira. No li faré jo la competència al Ferrer del Poble. Bueno, o al de la parada de les ametles, perquè això... Això per trencar les ametles. Perquè por no faig, no? Ah, capellino, que t'ha quedat a la presó. Sí. A veure, què més coses? Això és una altra cosa... Ah, vale. Vull com molí. Un molí, per a que Minerva no hagi d'anar cabegant del forner a maldre el blat allí. I vull que el molí tingui un pati. I en el pati que hi hagi una figuera. Però guanyaré en este, sempre, no? Sempre. Va, bé. I me queda un. Vinga, a veure, vull que en una d'això... Va, capellino, que no tinc tot el dia, per favor. Ja està, ja ho tinc. Vull que si jo m'assente en una cadira, ningú pugui alçar-me si jo no puc. Tu per què vols en una cadira que no pugui alçar-te ningú? Tu no estàs casat i tens fills, no? No. Doncs ja sabràs, ja. Val, t'ha concedit, va, aquesta mena no es troba bé. Val, moltes gràcies, Sant Andreu. Però, ja, aprofitant la confiança, no em donaria una coseta més? Depèn. Jo podria viure, no sé, 700 anys? 700 anys? Per què vols viure 700 anys? Home! No sé cal. Ai, que pobreta meua petita, no patis, que patina! Una figuera plena, figues, sap mal de cantelacia. Que el prepares pa un morir. Claro, ahí pues pensar todas las que tú vulgues, agapa, que es dos pastas. A ese. Ahí, ven amor. A esa es. Ahora sí, ay. Ay, qué bonito. Ahí, ay, mira. ¿Me vas a baixar? Sí, voy a baixar. Si no, me voy a deixar. ¿Y entonces tú? No vingues a ver nosaltres mai. Ay, pero es que mai. Yo no... Son 60 sogres. Bueno, va, espera sempre. Ja, com hem passat una partideta a pilota, que avui n'hi ha forasters per ací, porten dinerets. És que també van gaudir, van ser els pintors i pintores que s'aproparen a la primera trobada de Miramar, altra de les novetats d'enguany. Uns 15 artistes van passar el matí del dissabte pintant racons del poble. Acudien des de diversos punts de la comarca, com Gandia, Oliva i fins i tot de Sueca. També trobaren artistes locals i membres de l'associació Ús de Mussol o Pinzellades d'Oliva. Cadascú amb la seva tècnica, aquarel·la, acrílic, llapis, van realitzar bonics quadres que ara s'exposaran en la Biblioteca de Miramar per si algú els vol comprar, com ens va explicar Àngels Gregori, una de les pintores participants. Una de les novetats de la Fira de Sant Andreu d'enguany és la trobada de pintors i pintores. I estem amb Àngeles, una pintora que ha vingut fins ací. Bon dia. Hola, bon dia. D'on és vostè? Soc de Gandia i estic molt contenta de veure que aquests pobles tinguin un poc de cultura, que veguin els artistes pintant, i molt contenta d'estar ací. Sí, és la primera vegada que es fa, però per això, per a vosaltres, és una oportunitat, no?, de pintar. Sí, perquè jo soc de Gandia i ací està al costat i és meravellós. També Gandia també està ara intentant començar, molt poc a poc, però bueno, ja és un pas molt important i sobretot aquests pobles tan xicotets que es mereixen també que els pintors es veguen i que la gent s'anime a eixir al carrer a pintar. Vos agrada pintar en el carrer? Bueno, és més complicat, perquè no és el mateix estar en un estudi o tindre una fotografia, o n'hi ha tanta tecnologia que te pot ajudar, que en realitat estar així al natural és molta valentia. Perquè no saps què el trobaràs. Clar, està el factor que la llum canvia d'un moment a altre, que si farà aire, que si farà pluja, que si... És un poc aventura per tot, i no coneixes el paisatge tampoc d'on vas a pintar.
i sempre bonico també trobar-se en altres pintors, no? Compartiu experiències. Sí, és molt bonico i de fet pues, fem unió de pintors perquè vam fer exposicions, perquè la gent pues, sempre intentem que ens veguen i que estem ahí, que estem treballant, encara que n'hi ha molta gent pues, això, que no ens veu perquè no ens veu visibles, però ara això és una alegria, la veritat que sí. En els quadres després què feu? Després els quadres, si ens deixen, els ficarem en la biblioteca perquè la gent que pugui passar a veure-los i si vol comprar algun, pues, també, per almenys, per comprar material i anar fent cosetes. S'exposen i la gent pues, veu un poquet, mira el meu poble, mira això, pues, li atrau veure la seva casa, potser pintar o un tros del seu poble. Molt bé, pues, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adeu. S'acompanyava i veïns de tota la comarca, grans i menuts, van gaudir de les activitats organitzades durant la jornada. Música d'animació, manualitats, espectacles de màgia i molt en especial de les paradetes del poblat medieval on trobaren tot tipus de productes artesanals. Els més menuts van ser també protagonistes amb les diverses zones de jocs i també les atraccions medievals. Els visitants al poble medieval descobríem com es vivia en aquella època gràcies a panells explicatius i mostres d'antics oficis com sabaters o orfebres. Però sense dubte, salmorejo, pedra, mariposa o Pikachu han sigut també dels més protagonistes de la fira. Es tracta d'asses, ponis i cavalls de l'associació Lleguada Estrella, que es dedica a recuperar animals que han estat maltratats per donar-los una segona oportunitat. Els xiquets i les xiquetes gaudiren especialment de les passejades pel mercat com autèntics genets i amazones. Però, sens dubte, un dels espais on més comboi va hi haure va ser la carpa gastronòmica.
les associacions del poble prepararen tapes i menjars, grans i menuts, acudien per a dinar o sopar, per a fer un mosset i gaudir de la música i actuacions. Un punt de trobada, ja que, visquent o no a Miramar, el veïnat no es vol perdre Sant Andreu i molt en especial esta carpa gastronòmica, on les associacions aprofiten per a recaptar fons per a les activitats que organitzen al llarg de l'any. I en la seva parada van trobar també a l'alcaldessa de Miramar, Pilar Peiró, que feia balanç d'esta edició de la fira. Podíem deixar l'oportunitat de parlar amb l'alcaldessa de Miramar. Pilar, bon dia. Hola, molt bon dia. Bé, bueno, la 11a edició d'esta Fira de Sant Andreu ja crec que totalment consolidada, no? Pues sí, i cada vegada més arrelada al poble. Nosaltres diguem que esta festa ja la considerem com les festes d'hivern, perquè normalment són en agost, i la gent, la veritat és que és un cap de setmana de germanor, de reencontres, perquè molta gent torna a vindre després de les festes d'estiu, venen ara, i la veritat és que estem supercontents perquè ha tingut un èxit esplèndid. I any rere any va sumant noves activitats, noves propostes. Enguany teníem una visita teatralitzada. Sí, enguany des de l'Escola de Teatre de la Unió Musical Milamarina ens han fet un teatre narrant la història del nostre poble, de manera que la gent que ve a visitar-nos pues, sàpiga un poc les nostres arrels, d'on venen. A més, a part de la ruta, hem fet la primera trobada de pintors i també ha sigut un èxit perquè ha tingut molt bona acollida. Tenim més de 15 pintors que van pintar els quadres d'imatges del nostre poble i després farem una exposició en la biblioteca, i la veritat és que ha tingut molt bona acollida, molt. Aquest punt cultural, no?, que també està en esta fira. Un punt cultural, i el diumenge tinguérem un punt solidari, perquè tinguérem les dues associacions, Alma de Acero, que sempre ens acompanya en totes les edicions, són ja de casa, que dic jo, i Estea Safor, també sempre amb nosaltres, i llavors també li donem un poquet el toc solidari, que també fa molta falta. Molt bé, bueno, pues ja crec que sols mos queda convidar a la gent que no ha pogut vindre en guany, que vingui l'any que ve. Exacte, si en guany no han pogut, que vinguin l'any que ve, perquè segur que se ho passaran d'allò més bé. Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Hola, bon dia, com estan gaudint de la festa? Pues estem passant molt divinament, ara estem dinant així molt tranquil·les. En esta carpa d'associacions que n'hi ha de tot, què han triat? Han triat la millor de totes. Paella. Paella. I ara una picaeta de sang en ceba i mandonguilletes. Com estan mirant la fira? És agradat? Molt bé. Molt bé, molt a gust estic així, en els meus amigatges. Preguntar-ho què tal estan i com estan mirant la fira. Ostres, així tenim el millor poble de la Safor, és Miramar. I tenim un ajuntament de molta categoria. De veres que sí que és així, no? I tenim unes persones en Miramar que són insuperables en tot, en bones persones, en honraes, i tots els que vinguin a Miramar estan més recibits. I esta Fira de Sant Andreu, què tal? Com l'han vist? La Fira de Sant Andreu és el més bonic que puguin fer en Miramar. És que anem molt a la gent. La gent pues, van a veure les paraetes i tot això, i estan tots contents. I tenim unes autoritats que són formidables. Bueno, què tal? Com estan? Com estan vivint la Fira de Sant Andreu? Pues de categoria. Això és una festa tots els que celebrem, i és que si me la llevarem ens faltaria alguna cosa. En este poble això és una passada. Entonces, tenim que viure, perquè si no ens falta algo cada any. És de categoria, i així és una festa molt familiar, molt, molt de poble. Però molt... I és la carpa el més visitat, no? Com, perdona? La carpa és el que més... Això és de categoria, que ploga, que faça sol o que siga, i estem cel, mel. Així a menjar tot el que ens donen.
i a la gent que vulgui vindre, doncs ja saps, ben recibuts. En tots els menjars preparats ja perquè vingui el personal a emportar-se-los. De la Unió Milamarina. Sí, senyora, de la banda de música. Què és el que han preparat? Pues avui el plat principal és l'arròs al forn. I a part de que tenim tapes de moltes classes, pastissets, dolços, algo vegano també, per si algú s'anix una miqueta, beguda. Pensant en tots, fins a menjar vegan. Una miqueta, sí, sí. Hi ha que pensar en tot el món perquè tots puguen triar. Com ha vist la fira? Com està vivint-la? Pues a nit vam estar fins que ja no aguantàvem més, molt bé, hi havia molt de personal, ara començarà a vindre perquè ja és l'hora de dinar i la gent ja va menjant-se la panxa i perfecte. Molt bé, així molta gent, la gent està molt contenta, una fira ja sense ninguna restriccions, la gent es veu molt animada i està anant molt bé. De part de la nostra associació està anant molt bé. I es veu la gent molt contenta per estar i poder gaudir una altra volta de la Fira de Sant Andreu, que enguany fa 11 anys i l'Ajuntament, doncs bé, enguany ens ha fet la carpa més gran, tenim més lloc, la gent està disfrutant del poble i gaudint de l'esdeveïnat. I què han preparat per enguany? Per enguany nosaltres tenim enguany, per a l'hora de dinar tenim fideuà d'anaec, també tenim paella valenciana, lasanya, i després estan tots els preparatius que tenim de, pues, que són tapetes, que és tortilles, tot el que puguis imaginar-te, i per demà tenim la fideuà normal, tot bé que n'hi ha cuixa boixanca de pollastre i totes les tapes que puguis imaginar. Això és el que es dona al poble. I en això, en el que treuen aquests dies, poden fer activitats durant l'any? A nosaltres som una associació molt activa, de fet estem programant ja cosetes, han fet un viatge el mes passat, ara estem programant per al mes que ve fer coses de manualitats, per fer un viatge fora d'això i fer activitats perquè tot això que així es guanya és per l'associació de dones, per l'associació d'Adomar. Tot el treball que també contribueix moltes socis que no som de la directiva, que porta molt de menjar, és molt important, com també hi ha locals del poble, com bars, si veus és ahir, tenim el bar El Molí, bueno, El Molí, la sala, consum també contribuïs, a veure que no en deixia ningú, l'Ajuntament, consum, i espera, pensa que a veure si no, que no en deixia cap. Col·laboren tots? Sí, col·laboren molta gent, ens ajuda molt perquè això es faci una realitat avui dia. Clar, fem molts quilòmetres per a vindre a la Fireta de Sant Andreu i antes de fer-me la cerveseta he anat a fer un raté de bicicleta. I així n'ha quedat bé. I ara agarrar forces. Ara la cerveseta per fer ganeta de dinar, que quan no en tenim molta, doncs fem ganeta. D'on venen, d'on venen? Han anat al cap de la nau, allà a Xàbia. Hem anat amb així des de sí i han tornat així. Perquè som tots del poble, així és que anem i tornem. Com han vist la Fireta enguany? Perdona? La fira, com la veuen? Bueno, bé, jo no puc parlar molt perquè jo visc fora, però estos sí que viuen així, estos viuen així, estos sí que el poden dir, que a nit ja van vindre així. Avui m'imagino que també vindran, i demà també. Entonces, estos no perden mos. Però és d'ací del poble, vostè. Però com és la tradició, no?, per la fira, torna. Jo tots els anys per la fira tinc que vindre precís. Si no, mal assunt. Quan no torne, perquè ja... mal assunt. N'hi ha que vindre així a compartir una miqueta la festeta en companyia dels amics. Què tal està la Fira de Sant Andreu?
La Fira Sant Andreu és el millor que hem pogut fer en este poble. És la fira que s'ha acceptat, la festa més gran, que és més ben acceptat pel poble n'hi ha. Molt bonica. I està molt ben organitzada i molt ben feta. I la gent mos ho passem molt bé. I vosaltres de bon matí en la bicicleta i després així a la carta. A hidratar-nos, n'hi ha que recuperar. Sí, i fer un poquet d'ambient i gastos per a les associacions perquè vagin recuperant diners per a les festes després de la pandèmia i tot molt bé. Així tenim dels més joves de la carpa, la selecció de moros i cristians, no és així? Més joves tampoc, som els moros. Els joves són els de l'altra pareta, però sí, som moros. Què heu preparat per a un guany? Pues un poquet de tot, cada un el que tenia o el que sabia fer en cada casa i després ho portem així, jo venem. Pues coques, pizzes, tortilla, sang en ceba, que és típica així. I així és, arreplegueu un grapa de diners per a després les festes, no? Sí, exacte. Nosaltres el que passa és que anem a fer una fila de moros i necessitem diners per tirar-ho endavant. Una fila nova? Sí, de moros. Es diu sacraïns. Sacraïns. Esperem que vagi bé i que podeu treure aquesta fila nova. Gràcies. Per això teniu que vindre i menjar així i consumir. Com no podia faltar la paella. Bon dia. Bon dia. L'ha cuinat vostè? Sí, senyor. Per a quantes persones? Podem fer sobre 80 persones. Són d'alguna associació? No, bueno, són de sí del Cristo, pel Cristo, però jo sóc de l'Alqueria, però visc en Oliva. M'ha tornat a fer paelles i putxeros per ahir, saps? Per falles i tot això. I quin és el secret per fer una paella tan gran per a tantes persones? El secret, molt de sofregit, molt de temps per sofregir, si no, no li trau la substància, el que és el caldo per la paella, perquè jo no poso caldo de carn, jo poso aigua, i la vols provar, la provaràs i veuràs. Ara la tastarem, molt bé, moltíssimes gràcies. De res. La cultura va estar present durant tot el cap de setmana, en xerrades i música. També ho va estar la variant solidària.
especialment diumenge, en l'exhibició de cotxes clàssics amb models com el Seat 600 o el Seat 850, que va comptar amb la col·laboració d'Almadacero, o l'associació Astea Safor, que va comptar també amb el seu propi estant informatiu. Entre totes les actuacions va destacar el concert oferit diumenge per Jonathan Penalba amb música tradicional valenciana. I la festa es feia i sigui.
les xiques del meu poble.
Moltes gràcies. Fins ací la nostra visita a l'onzena Fira de Sant Andreu de Miramar. I ja ho saben, si no han pogut vindre enguany, l'any que ve no poden faltar.